Sobretot per tenir continuïtat i poder competir cada setmana, ja que estem patint tot el tema del Covid s'ha agreujat i el poder competir cada setmana jo crec que és una sort per nosaltres i poder tenir regularitat. És començar la segona volta, hem recuperat molts efectius i bé, hem de seguir aquesta línia. Sí, cada vegada som més i això entra dintre de la normalitat i de poder tenir competència. És molt important la competència dintre d'un mateix equip per poder pujar el nivell dels jugadors i de l'equip. Llavors, en aquest aspecte estem molt contents i bé, ara ho hem de rubricar amb més victòries i esperem que la del Portmany sigui una altra. Jo crec que sempre el que passa el dia a dia has d'estar preparat per poder superar, si és una cosa negativa, superar-la i si és positiva, donar-li continuïtat. El lloc on estem és el lloc on crec que ens mereixem estar a dia d'avui i esperem que la setmana que ve estiguem en una situació una mica inclús millor, i a poc i treball. Jo crec que és un partit on el Portmany potser intentarà que no hi hagi molt ritme, que no hi hagi continuïtat de joc, un equip que s'ha tornat molt perillós ofensivament i porta un estat de forma molt bo. Tenen un molt bon entrenador, tenen grans jugadors, han fet incorporacions noves, fins a 3, i ens ho ficarà molt difícil. Crec que és un partit on mentalment hi ha d'haver un guanyador, hem de tenir molta paciència i aquesta fatiga mental jo crec que determinarà qui serà el guanyador del partit. Bé, esperem sobretot que no tinguem escenaris estranys com el partit de la primera jornada on en 30 minuts vam tenir ja 2 lesionats, jugadors molt clau en aquell moment, que simplement se pugui jugar de tu a tu, que no hi hagi cap tipus de lesions i que es pugui fer un partit igual que el dia del Manacor que es va lesionar en Bernat. Per mi jo crec que és una mala notícia i que no pogués competir el partit tampoc em va agradar gens i que tots puguem tenir els millors jugadors possibles i que tothom pugui comptar amb tots els jugadors per poder demostrar qui és el millor. Sí, està clar, jo crec que les expectatives inicials dels equips eren tots errònies, perquè això és un format nou, on uns equips s'han adaptat diferent i s'han adaptat millor que pot ser equips que en una temporada regular les expectatives eren que estiguessin en un altre lloc. Llavors ara mateix el Portmany és un rival directe, és un rival a tenir en compte i que si guanyem és un missatge molt important per poder ja agafar-nos a les 3 primeres places. Llavors jo crec que no hem de mirar el nom, no hem de mirar l'escut de ningú, hem de mirar que aquest equip està presentant la seva credencial per entrar a play-off, no ens equivoquem. Aquí ara mateix hi ha molts equips amb moltíssim potencial que en un inici segurament ningú ho hagués pensat, però aquesta és la realitat.